papers, que trobo una animalada haver-la tret del magatzem on l'estaven, que estaven fantàsticament bé allà i tranquil·litat. Perquè aquí, o sigui, ens tornem una altra vegada a tipus antic, o sigui, la democràcia no existeix. Tenim, o sigui, la senyora Colau munta això amb el senyor Pizzarello i ja està. Jo crec que primer la disposició de dintre bé, però aquí fora no. Això, ja dic, està de més.